sempre diu que la il·lusió està dins de cadascú, que cadascú és diferent però que tots la tenim en dins i que cadascú s'emociona en una forma. I és que al final sempre tindrem il·lusió pel que ens agrada, per estar amb la gent que ens rodeja i ens estima i per aconseguir el que desitgem. La il·lusió de saborir les coses bones de la vida, la il·lusió de vindre a la fira, la il·lusió d'estar amb tu.